urgència en aquest ple, és el que fa referència a l'aprovació... El polígon industrial del Marital queda ara dividit en dues zones. La zona del polígon més propera a la futura rotonda a l'entrada de Cardedeu podrà combinar activitats industrials amb usos terciaris sempre que la Direcció General de Comerç així ho autoritzi als promotors. Una altra diferència respecte al pla inicial del novembre de 2007 és que els promotors tindran l'obligació d'enllaçar la seva indústria amb la rotonda. A més, els promotors també estaran obligats a canalitzar la riera que fa límit amb la zona oest per evitar perills d'inundacions. Les obres d'urbanització tindran un valor de més de 3,5 milions d'euros, però són de promoció econòmica. No hi ha cap aportació pública. L'Ajuntament de Cardedeu requerirà al promotor del Pla Parcial al Marital la garantia del 12% del valor de les obres. Des de la candidatura d'Unitat Popular consideren que el polígon del Marital no és la solució per reactivar l'economia, ja que hi ha polígons buits a Hostalric, Sant Celoni o La Roca, i s'han d'aprofitar primer els que tenim abans de fer-ne de nous. El Partit Socialista va insistir durant el ple de dijous l'objectiu d'executar el pas per sota les vies per connectar el sector industrial amb la C-251 i així donar millor accessibilitat pel barri de la Creu. La nova candidata del Partit Popular, Lingrid Ruiz, considera que la prioritat ha de ser que les empreses funcionin i no pas l'accés. Un altre dels avantatges que presenta aquest polígon destacat per Convergència i Unió és el seu poc impacte visual al poble. A més de l'urbanització del Marital, a Cardedeu s'està realitzant la nova rotonda d'accés al polígon a l'entrada de Cardedeu. Aquesta estarà ubicada a l'encreuament entre la C-251 i la B-5105. Les obres van començar el novembre del 2010. Aquestes seran enllestides si van sota termini dels 9 mesos a l'agost. La rotonda ha de servir per reordenar el trànsit i, sobretot, millorar la seguretat dels conductors a l'encreuament, ja que era, fins ara, un punt negre en les carreteres cardedeuenques.